esteu? Benvinguts a divendres, en el que ha estat el primer dia ja de feina del president Puigdemont i el primer acte oficial ha estat rebre l'alcalde d'Artesa de Lleida, Pere Puiggròs. Per què? Doncs perquè ha estat el primer en demanar-li una reunió. A Madrid també és el primer dia de classe, en aquest cas per diputats i senadors. Justament al Congrés han escollit un socialista, l'ex-lehendakari Patxi López, com a president, amb un joc d'aliances que potser ens pot donar alguna pista de cara també al futur. De tota manera, més enllà de Patxi López, els protagonistes de la sessió han estat els diputats de Podemos per la manera en com han jurat o promès el seu càrrec. De tot plegat en parlarem de seguida amb l'Ernest Folk, Odey Etxearte, Rafael Nadal, Manel Cuyàs i Pere Mas. Bona tarda a tots. Gràcies per acompanyar-nos. Bon any, que encara no ens havíem vist. I el que dèiem, el nou president ha començat a exercir. El primer acte ha estat aquesta reunió amb l'alcalde d'Artesa de Lleida, Pere Puiggròs. Més enllà d'això, recordem que també el segon acte serà a la llotja de l'Espanyol per partit de tornada de la Copa del Rei, mentre es prepara per la presa de possessió demà dels seus consellers. Ahir va prometre solemnement el seu càrrec al Palau amb una fórmula polèmica. Recordem-la. Prometeu complir lleialment les obligacions del càrrec de president de la Generalitat amb fidelitat a la voluntat del poble de Catalunya representat pel Parlament? Sí, prometo. Bé, doncs va cridar l'atenció que ningú es referís ni al rei ni a la mateixa Constitució, especialment el ministre de l'Interior, Jorge Fernández Díaz, i la delegada del govern, María de los Llanos de Luna, que no van ocultar la seva cara de disconformitat i d'incomoditat. De fet, Mariano Rajoy ha dit que l'advocacia de l'Estat està ja estudiant la fórmula utilitzada i que no en deixarà passar ni una. Certament, en les preses de possessió anteriors hi havia al·lusions directes a la Carta Magna, al monarca, tot i que amb el pas dels anys s'ha modificat l'estil. Avui volem saber si, Pere Mas, hi ha motius reals per impugnar la presa de possessió del president. Has pogut consultar amb diferents catedràtics en dret constitucional. Què t'han dit? Bé, en principi hi ha una opinió més o menys generalitzada, però la veritat és que, com en totes aquestes qüestions jurídiques, sempre hi ha un petit marge per la interpretació, que m'imagino que és el que està estudiant el Govern Central i Advocacia de l'Estat. En un principi, la idea general, el consens general, és que no hi ha una norma aplicable en el cas de l'elecció del president o de la proclamació del president de la Generalitat. Sí que hi ha un Reial Decret de l'any 1979 que fa referència als funcionaris de l'Estat, però hi ha doctrina del Tribunal Constitucional que diu que ha de ser una norma amb rang de llei el que determini com ha d'anar això. I en aquest cas, aquest Reial Decret no té rang de llei. Això és una de les interpretacions. El que diuen els juristes és que ha de quedar clar que qui assumeix el càrrec l'assumeix amb totes les obligacions. Frase que ahir el president Puigdemont sí que va dir, amb totes les obligacions. Però alguns juristes discrepen d'aquesta opinió. Tot i això hi ha, per exemple, el cas de l'Endacari Basc, que ja tendeix de fa uns quants anys i preses de possessió a no parlar ni del rei ni de la Constitució i fins ara ningú ho ha impugnat ni s'hi havia fixat. Ell es va referir al cercle, diu el Parlament representa el poble, jo em dec al poble. Bé, què us va semblar a l'acte de presa de possessió, també aquesta manera de prometre el càrrec? Ernest? No, a veure, jo crec que la promesa ha passat a ser, diguem, l'aspecte número 1 de l'actualitat quan és una minúcia absoluta. Llavors, jo tinc la sensació que el que ha quedat demostrat és que dissabte van passar moltes coses, però una de les coses que va passar dissabte és que la pilota ha saltat l'Ebre i està ara penjada a l'altra banda. Està penjada a l'altra banda. I a l'altra banda segueixen amb el microscopi. Que si la presa de possessió, que si no sé què del 9-N, que si aquell dia veu dir no sé què i tal. Llavors, amb el microscopi és impossible veure res. Sí, tens un detall fantàstic, però és que aquest problema no va de minúcies que has de mirar amb un microscopi, sinó hi ha algú a Espanya que realment vulgui agafar el zoom i dir, bueno, escolta, anem enrere, anem a fer el gran angular i anem a veure la gran fotografia de tot això, no? Perquè crec que al final els hi ha quedat penjada la pilota. És a dir, que aquí nosaltres vam fer una gran catarsi el dissabte. I el dissabte no vol dir que no es cometessin errors, no vol dir que fos perfecte, no vol dir que hi haguessin coses que a mi particularment no em van agradar. Però va haver-hi una catarsi, i va haver-hi dolor, a més. Va haver-hi sacrificis que van més enllà fins i tot del president Mas. I va haver-hi un canvi de ritme molt important, que és que de sobte el gran argument de la política espanyola i de l'opinió pública espanyola en una majoria molt clara que és el procés és Mas, es va, es va destruir el dissabte. S'han quedat sense aquest argument. Llavors,
clar, és un canvi de ritme tan important aquí i allà que en aquests moments l'escenari, i té a veure amb la presa de possessió d'ahir, ha canviat completament, perquè la lectura de la presa de possessió aquí i la lectura de la presa de possessió allà, agafant-se amb el microscopi a minúcies legals, indica fins a quin punt segueixen les dues visions completament a anys llum. Bé, us va semblar encertat? Creieu que és una bona manera de començar? És una mala manera de començar en aquestes relacions que s'hauran d'establir ben segur amb l'Estat d'una manera o d'una altra? Jo estic amb l'Ernest, que a veure, que s'ha de mirar tota la globalitat, l'acte d'ahir. A l'acte d'ahir, efectivament, no hi va haver un jurament o que sigui la Constitució i la lleialtat al rei, tot i que en les paraules de la... ja ho deies tu també, en les paraules de la pregunta que feia la presidenta del Parlament, ja hi portava, perquè clar, si dius d'acord amb el teu càrrec, el seu càrrec ja inclou que és el representant ordinari de l'Estat que es diu sempre, que ha d'estar sotmès a la Constitució, que no cal dir-ho, perquè sigui que sí. Ho compensa anant potser avui al partit de la Copa del Rei? Sí, exacte, potser sí. Potser sí. Ara, jo també penso una cosa, que s'ha de mirar també el discurs que ell va fer, que no és un discurs frontista, sinó que era un discurs de buscar diàleg, de buscar un acord, que és el que em diu l'Ernest, els que estan a l'altra banda no responen. No responen a això. I estan només, i tornem-hi, amb la legalitat, i no en deixarem passar ni una, i sempre des del punt de vista legal. O sigui, la legalitat i la legalitat. Quan aquí el que hi ha plantejat, i us portem insistint, no fa 3 mesos, sinó fa un any i fa 2 anys, aquí el que hi ha és un problema polític. Aquí hi ha una majoria legal, legítima, escollida pel poble en el Parlament de Catalunya, que està per la independència, i aquests dos grups que estaven per la independència s'han posat d'acord i han votat un president. Per tant, el problema és polític, i aquest problema existeix. No, és que no som prous perquè les votacions van demostrar que només eren un 47,5%, un 48%, no és igual, van demostrar el que sigui. La qüestió és que en el Parlament hi ha unes forces independentistes que tenen majoria, que aquestes forces independentistes estan disposades a governar per tirar endavant el procés, etc., i que això és un problema polític. Per tant, ja es poden anar fixant amb el microscopi de si ha votat, ha jurat això, ha jurat allò, que l'important és el problema que hi ha plantejat. I aquest problema només se solucionarà per mitjans polítics. I t'ho repeteixo, i en el discurs del president Puigdemont, aquesta porta ja ha quedat oberta. La negociació i el diàleg. Teniu la sensació que estem davant d'una escalada de gesticulacions? També tenim ja el president Rajoy dient que no es pensa reunir amb el nou president de la Generalitat. És a dir, va pujant el to també, no només de les declaracions, sinó de la gesticulació. És que jo crec que la posada en escena és molt important, perquè si estem davant d'un govern que diu que, bueno, en el discurs d'investidura Carles Puigdemont ho va dir, no? És l'època de la postautonomia i la preindependència. Si comença a la presa de possessió del seu càrrec ancorat a l'autonomia pel que fa als símbols o pel que fa a les referències a la Constitució, al rei, a l'Estatut, d'alguna manera la posada en escena perd potència política. Per tant, era important que hi hagués un canvi a la fórmula de la promesa, tenint en compte també que aquesta fórmula, segons diuen alguns juristes, prové de Tarradellas, que va ser el primer en què va aplicar aquesta fórmula i que és, per tant, una fórmula heredada, també simbòlica en aquest camp. Hi ha un altre element, que és que durant el discurs també Carles Puigdemont d'ahir va dir que el govern actuaria amb solvència jurídica. Si en el primer moment, en el primer discurs de la presa de possessió ja no ho fa, clar, hauria estat molt greu. Per tant, s'entén que era una fórmula que havia estat, i de fet ho han dit, molt estudiada tant per la Generalitat com pel Parlament de Catalunya i els serveis jurídics. També, si ens fixem en un altre element que és interessant, és la gradualitat que s'ha produït en els diversos governs últims d'Artur Mas i també de Carles Puigdemont en les preses de possessió, que és, el 2010, Artur Mas va prendre possessió i hi havia un retrat enorme del rei en el fons del Saló Sant Jordi. El 2012 hi ha una gruixuda cortina negra que el tapa i hi ha un canvi també a la fórmula en què ell promet el càrrec, que tot i que Núria de Gispert sí que refereix a la Constitució i al rei en la pregunta, ell ja introdueix, Artur Mas, la fórmula de en plena fidelitat al poble de Catalunya. I ara s'eliminen totes aquestes referències, continua tapat el rei i hi ha un altre element que també és important, que també hi havia el 2012, que és que el ministre que assisteix no està a la taula presidencial, sinó assegut entre l'audiència, que és una altra qüestió protocolària que crec
que també és important. Bé, però més enllà de com el president va assumir el càrrec, hem d'escoltar què va dir i quines van ser les seves paraules més importants. No li podem dir mirant als ulls a la gent que li garantim tot això si no canviem les eines de què disposem. Perquè amb el que ens han deixat no ho podem fer. Estem ofegats i humiliats financerament. Estem desatesos per les inversions de l'Estat. Estem menys tinguts en la nostra identitat i les nostres llengües. Per tant, ens cal l'eina que permeti al govern garantir tot això. És més, jo no ho faré de qualsevol manera. És més, jo no permetré que es faci de qualsevol manera. Ho farem molt bé. Ho farem molt bé. Què us va semblar aquest discurs? No sé si és un bany de realitat quan diu que falta afegir gent a més al procés. Bueno, és que una mica enllaçant amb el que estàvem dient, és important la forma i és important el fons. Ara hem vist el fons, abans hem discutit sobre la forma. El fons ho farem bé, ho farem molt bé. Jo crec que el que està dient és, bé, si no hem donat hem de posar el fre de mà, o no farem la DUI, diguéssim, per a tot el sector més hiperventilat, venint en compte de les negociacions de les quals venim. Jo crec que és un missatge a una part de les CUPs, concretament, i del suport que donen implícitament amb els famosos 2 diputats que van a les reunions i les votacions. Per tant, d'alguna manera està dient, compte, les coses s'han de fer correctament i, a més, llença un missatge. Jo crec que aquest famós electorat, com ho dèiem, el botiguer que aixeca la persiana cada dia, que dèiem que era un valor que es podia perdre si desapareixia Mas, quan defensàvem la presència de Mas en el procés, dèiem que portava tranquil·litat en aquests sectors. Jo crec que aquest missatge justament va en aquesta línia, de portar tranquil·litat en aquests sectors. Això és la forma, a part del fons. Però la forma, jo crec, jo estic en el sector de... Sí que és important la forma. És molt important. I al marge d'haver assistit a una petita escalada de gestos diplomàtics, vegis no rebre a la presidenta Forcadell, vegis no agrair els serveis prestats, vegis que Rajoy ara, pel que es veu, no rebrà o no s'entrevistarà amb el president Puigdemont recent escollit en el càrrec, també estem fent un tempteig de desobediència. Ja sé que és a molt petita escala, però si d'alguna manera al matí de dilluns el Rafael Català, ministre de Justícia, havia dit «Ojo cómo se va a hacer el juramento, que esto tiene que hacerse acorde a la ley». I a la tarda, passat pels filtres de Palau i de la Generalitat, et trobes que no se hace d'acorde amb com ell considera que és la llei, és el nen petit que està qüestionant l'autoritat del pare, que està veient què passarà amb això. En Rajoy surt avui, sí, que molt altiu, que los servicios jurídicos del Estado están estudiando. La part més cavernícola de la premsa ja li està dient hombre, és que ni tendrien que haver aplaudit ayer el ministre Jorge Fernández Díaz ni de la delegada, perquè van aplaudir moderadament. Per tant, què passarà després d'això? La resposta que hi hagi després d'això, que jo crec que un intent de suspendre aquesta presa de possessió seria ridícul, la resposta donarà una idea de que bé, que no ha passat res. Per tant, que un altre dia es pot estivar una miqueta més. Rafa. Jo soc dels que defenso molt les formes. Jo crec que les formes són molt importants en política, i més en el moment que ve, perquè vindran moments en què hauran de quedar alguns ponts per discutir coses, i això, quan no hi ha cap entesa, no hi ha política, sinó ni tan sols personal, només hi puc veure una cosa, que és la formalitat, la bona educació, la tradició, aquest tipus de coses. Per tant, jo soc dels que aquest dia crec i critico molt, per exemple, l'error que jo crec que fa Zarzuela no rebent a la presidenta del Parlament, perquè jo crec que s'han d'entomar les discrepàncies polítiques, però quan un vol defensar determinades posicions precisament, doncs ha de saber quan ha de jugar formalment aquests símbols. Per tant, jo crec que la presa de possessió la poso a part pel que després diré, però a mi no em va agradar quan la presidenta del Parlament va acabar el seu primer discurs el primer dia amb el visca la República Catalana, perquè en aquell moment ja era presidenta de tota la cambra, i per tant jo crec que aquestes coses, tot i que ella pot fer-ho cada dia de la seva vida, menys quan està exercint de presidenta, crec... Deixa'm colar un petit incís. Us vau fixar que ahir el president Puigdemont no va dir visca Catalunya lliure? Va dir visca Catalunya seques? Ho dic enllaçant amb el que dius tu. Per tant, no m'agrada que el BOE no reconegui els serveis prestats per Mas, encara que sigui una contradicció, no m'agraden tantes coses. Ara, el d'ahir és molt diferent. El d'ahir es diu tot això que això és recurrible. Bueno, primer, això no és un decret llei. Segon, en posterioritat a un decret llei hi ha un Estatut de Catalunya, hi ha una llei de la Presidència de la Generalitat, que són rang superior. Allà no s'especifica com s'ha de fer, s'hauria de veure quin significat té que no s'especifiqui, però després hi ha sentències del Constitucional molt clares. N'hi ha respecte a ajuntaments, en què diu que encara que les fórmules no siguin les tradicionals de jurament, reconeix la validesa dels juraments
perquè per damunt de tot hi ha la sobirania popular. Aquest és un precedent que jo crec que serà invocat en aquest cas, però sobretot hi ha una cosa, hi ha una famosa sentència del Constitucional, ja n'hi ha una sobre Batasuna, que ja es va intentar impugnar el jurament de parlamentaris i que el Pérez Trem, el famós membre del Constitucional, que després va ser recorregut en el tema de l'Estatut, va fer el dictamen i va validar perquè va dir que hi havia un tema de consciència. I jo m'agafo molt el tema de consciència. Si el Constitucional ha admès que és lícit ser independentista, que és lícit ser republicà, que és lícit fer-ne apologia, que és lícit fer acció política per intentar aconseguir els teus objectius i, per tant, arribar a la independència i arribar a la república. El que passa és que ho has de fer dintre de les lleis, diuen ells, no? Però si tot això és lícit, no sé com et poden exigir que a l'hora de fer un jurament violentis la teva consciència i menteixis. Si és lícit que tu siguis independentista o republicà, com et poden dir després has de jurar lleialtat a un rei o una Constitució que si està jurant aquesta lleialtat es contradiu. Es contradiu. Per tant, jo crec que aquí hi ha un tema de consciència evident. Un moment, havia demanat la paraula a l'Ernest. Perdona, Manel. No, mira, jo crec que aquest punt és un dels punts claus del moment en què es troba el procés, perquè jo crec que també el sobiranisme ha de decidir en algun moment si vol ser impecable amb la legalitat vigent o vol ser rupturista. I jo crec que en el propi jurament i en l'incident que va passar del rei del dia abans, etc., hi ha aquesta contradicció, perquè, clar, hi ha una gent que s'està queixant que el rei no rebés a la presidenta o tragués la fórmula al president. Pels agraïments prestats. No, en veritat res a agrair. No, i llavors, i en veritat, què volem del rei? Que en rebi o que no en rebi? Què volem? I això em recorda molt a la contradicció de la pròpia declaració del 9 de novembre, en què és una declaració, diguem-ne, agressiva, amb raó, perquè el Tribunal Constitucional ho ha estat molt amb aquest tribunal, i alhora, l'endemà, posem un recurs al Tribunal Constitucional. Llavors, jo crec que s'ha de triar molt bé el moment, que és el moment crític, en quin moment se saltarà aquesta paret. Perquè mentre no se salti la paret de la legalitat vigent, que és la del rei, la del Tribunal Constitucional, etc., hi haurà aquesta contradicció, que és que ens queixem, és el que es diu en català, volem i dolem. Sí, però la resposta ja la tens, d'això. Jo defenso d'això, jo ni vull ni deixo de voler. No, jo no deia per tu, Rafael. És una reflexió col·lectiva. Jo m'hi poso a dins, també. La presidenta Forcadell, això ho va explicar jo abans d'ahir en una entrevista radiofònica, és, en un principi no ens saltem cap legalitat, sinó que ens substituïm una per l'altra. Bueno, jo no parlo en nom del govern. Però això són jocs de paraules, espera. No, no són jocs de paraules. Això són jocs de paraules. No, jo entenc la contradicció que planteges. De fet, o sigui, el debat que proposa el Rafael és de filosofo-político-ètica, pràcticament. No, és interessant el debat. No, però és un debat que tu pots defensar a qualsevol fòrum internacional i que trobaràs tothom a favor. Jo el que dic, és a dir, ja et dic, jo no defenso una posició o una altra, només intento analitzar i dic, per l'independentisme és veritat que el rei no et rebi va bé perquè el rei ja està desconnectant. Sí, clar. Però és un trufo. Però és que no em queixo, però jo analitzo des de la perspectiva política i dic, a mi em sorprèn i crec que és un error de Zarzuela perquè et deixa en fals, per exemple, a tota la tercera via, per exemple, a tots els que siguin independentistes voldrien fer-ho amb una velocitat diferent, a tots els referendistes, a tots els que són partidaris... Mira, et torno a la contradicció. Et torno a la contradicció. El Rajoy, cada cop que li pregunta per la independència, diu esto no se purifica nunca, és il·legal, no va ser nunca... Tota la declaració oficial és aquesta. Però per què no rep a Mas? No, totalment d'acord. Perquè hi ha la possibilitat o l'expectativa que es produeixi aquesta independència. Si no, per què no vol rebre Mas? Després ens ocuparem de les contradiccions a l'altra banda. Jo ho volia resumir amb aquesta pregunta, que és: desobeïm el Tribunal Constitucional o hi posem un recurs? En què quedem? Perquè totes dues coses... En aquest cas és evident, no li posem un recurs. En aquest cas no li posem un recurs. Però li hem posat. Per això el que anava a dir és que en els juraments es produeix una restricció mental, parlant en termes de moral catòlic, que és quan diuen juro la Constitució per imperatiu legal. Per imperatiu legal vol dir jo no la juro, però ja que m'ho obligueu, doncs la juro. Això és una altra forma d'hipocresia, si vas a dir, de dir, bueno, doncs molt bé. Doncs si això s'accepta, per què no s'accepta el senyor que d'entrada diu és que jo ni per imperatiu legal ni res de res, jo no la juro. Doncs, per tant, jurídicament això pot ser defensable. Per l'altra banda, això que deies tu, Pere, i tu no, tu, Rafael,
de lo important de les formes i del protocol i tot això. Això és veritat. Sí, és veritat. Però ja que tu analitzes amb tanta finura el que si aplaudeix o no aplaudeix, ahir també hi van haver altres coses. Per exemple, en Junqueras parlant amicalment i cordialment amb el ministre. Vols veure-ho, això? Vols veure-ho, això? Veiem això, perquè va ser una imatge que ens va cridar tots molt l'atenció. Aquí la tenim. Però abans i després, Abans i després. Estan parlant amb... No sabem de què parlaven, però en qualsevol cas hi ha un somriure. Tens una teoria o tens ja una font que t'ho ha explicat? No. Teoria, és una especulació. És una especulació personal, però clarament el ministre era captiu d'aquesta idea el procés és Mas. Quan no té Mas a davant i ja s'ha alliberat de Mas, realment està alliberat per interlocutar una altra vegada amb algú que segurament ideològicament encara és més radical que el propi Mas, diguem. És a dir, que la paradoxa és que s'han cregut fins a tal punt aquesta idea que el procés era Mas, que un cop desaparegut Mas, realment s'han relaxat de cara a la interlocució. És la meva interpretació. És que fins i tot el bon rotllo es va veure amb la presidenta del Parlament. Deixeu-me que també veiem aquesta imatge, perquè no només va ser l'Oriol Junqueras, sinó també Carme Forcadell, amb María de los Llanos de Luna, que van parlar amicablement i fins i tot després ella va explicar que sí, que s'havien conegut o que havien coincidit en el Premi Nadal. Perquè ja no hi ha el dimoni, perquè el dimoni ja no hi és. Rafael, tu i jo, que som els més vells d'aquesta taula, i més savis, potser, fins i tot, recordaràs que hi va haver un altre ministre, em sembla que era en Pérez Llorca, no sé què, que va venir a la presa de possessió d'en Pujol, que va crear d'un dels mandats de Pujol, que va crear una polèmica tremenda, que no es va ni aixecar, perquè almenys ahir en Fernández Díaz, al final de l'any, no s'aixeca. I aquell no es va aixecar, no sé si te'n recordes. I hi va haver una polèmica grossíssima. I què passava en aquella època? Devia ser l'època de banca catalana, alguna cosa d'aquestes? No, res de banca catalana. Però hi havia llista de gravis, hi havia gravis, o potser érem enterradellas, o no sé. La qüestió és que no es va aixecar, i això va crear una polèmica tremenda, perquè se li van dir maleducat. Aquí els maleducats també n'hi ha hagut, els que no reben, els que no agraeixen els serveis prestats, fins i tot per part nostra, jo no dic pas que no, o per part d'aquí. Escolta, fins ara hem vist la forma, si em permets, Helena, però ara jo volia anar, perquè ell ja ha tret el fons, diguem, no? Que és aquest tema de la desobediència i tot això. Jo crec que això no és, i a mi no m'agrada que sigui així, jo crec que de moment no està ni serà així, perquè no pot ser. El tema de la desobediència, vols dir? Clar, perquè quedaria bloquejat. Jo crec que el que hem sentit aquests dies és un discurs del nou president de la Generalitat dient amb molta radicalitat no posarem les institucions catalanes fora de la llei. Ho farem bé. Quan diu ho farem bé, ho vigilaré, no ho faré ni ho deixaré fer. I després, perquè, clar, quan preguntes, tothom et diu, no, és que volem arribar al final, no volem anar al xoc, no volem fer el xou, volem arribar al final, i per tant, per això necessites un temps per preparar algunes activitats que si són impugnades des del primer dia, si hi ha inhabilitacions des del primer dia... O sigui, jo crec que hi ha una part de l'independentisme, una part petita, que sí que ho fia tot i esperava que hi hagués la confrontació i que fins i tot mentalment no s'ha preparat per desenvolupar de manera radical però formal les coses, perquè pensava, no, només anunciant que anem a fer, hi haurà el xoc, i amb el xoc ja tindrem el conflicte, i amb el conflicte ja tindrem la solució. Això jo crec que ara ja gairebé tothom sap que no passarà. Només que una cosa, perdona, un moment, només que una cosa amb això que dius, que en Puigdemont no és en Puigdemont, com en Mas no era en Mas. O sigui, Junts pel Sí és més que el president Junts pel Sí, Esquerra Republicana, que pressiona d'una altra manera. I la CUP d'una altra, per això. I la CUP d'una altra. De manera que, per això el president diu això ahir. Per això, que molt bé, no, anirà més a poc a poc, ja veurem si li deixen anar més a poc a poc. És a dir, d'aquí a poc deixarem de parlar de 18 mesos, tu creus? Jo penso que sí. El que passa és que no sé si Esquerra Republicana... Alerta, perquè s'ha parlat molt dels 18 mesos, és un temps que s'ha marcat que ha quedat molt clar. És que el que està dient el Rafa és una reestrena d'una trama ja coneguda, perdona, que és la trama de, entre cometes, la bronca que van tenir Artur Mas i Oriol Junqueras el 7 d'agost del 2014 per la manera com es resoldria el veto al 9-N. O sigui, moltes de les coses que han passat en la política catalana dels últims mesos que han desembocat en aquest final del president Mas, entre d'altres, és la discrepància de com afrontar el no al 9-N. Sí, però ara hi ha un acord que inclou Convergència i Esquerra. I jo crec que des de l'altre dia també la CUP, que queda clar que no es deixarà aquesta situació fora de la llei. Per tant, s'aposta tot a preparar la nova legalitat catalana, estar sotmès a la legalitat vigent i en un moment determinat fer una substitució. Però això vol dir que en el trajecte
no pots quedar fora de la legalitat. Això que és molt difícil i que a mi em planteja moltes preguntes i que quan les faig ningú em dona resposta, però que jo crec que els que ho plantegen són tan radicals quan ho diuen que jo crec que ho tenen previst. I està previst també en el sentit, en el moment en què, per exemple, tenim un president del govern central que diu que no es pensa reunir amb el nou president de la Generalitat, perquè jo entenc que en el moment en què s'ha de fer tot aquest pas de canvi, de substitució, que d'un dia per l'altre, després de tot un procés llarg de preparació, hi hagi aquest canvi a una legislació catalana, prèviament hi han d'haver reunions, si no diàries, contínues. Això ja sabem ara que no es produirà fins que sigui una situació de facto. És a dir, això no es produirà. Però jo crec que tampoc es produirà la que tu puguis substituir una llei espanyola per una de catalana ocasionalment, és a dir, una i després una altra i després una altra, perquè automàticament hi haurà suspensió de l'autonomia i inhabilitació dels que protagonitzin aquests papers. O sigui que això, diguem, hi ha uns passos que encara ningú ha explicat o no som capaços de visualitzar, o potser vosaltres ara m'explicareu, però que és una mica els dubtes que ara jo trasllado a la gent, perquè això és el que ara ve, és l'escenari en el que ens trobarem. Ara estem a la veritat. Jo crec que aquí hem de separar diversos plans. Un és el full de ruta que està marcat, que en aquest cas sí que la qüestió de la substitució de legalitat sí que està prevista. I és treballar amb tota la legalitat catalana de forma paral·lela, però que no hi hagi res que pugui ser impugnable, fer una llei de transitorietat jurídica que substitueixi la llei espanyola per la nova i a partir d'aquí començar a aplicar la nova legalitat. Però, que és on volia anar jo abans, hi ha elements que no es poden controlar. És a dir, quan aquest govern comença a preparar una legalitat paral·lela, encara que no es posi en pràctica, i això es farà al Parlament, o es comencen a construir des del govern estructures d'estat, es voreja la legalitat espanyola en el sentit que estiven les costures de la legalitat espanyola. Llavors, encara que això no sigui il·legal estrictament, o pugui generar debats entre juristes o catedràtics de dret constitucional, per dir alguna cosa, sobre si és legal o no és il·legal, hi ha un element que és incontrolable per part del govern de la Generalitat, que és l'actuació del govern espanyol. En aquests moments hi ha un govern espanyol que està en funcions, no sabem quin futur govern hi haurà a l'Estat i això serà, jo crec, molt important per tenir l'altra variable, perquè el govern espanyol té el benefici processal, o per dir-ho d'alguna manera, de recórrer al Tribunal Constitucional i demanar la suspensió de tot allò que es faci que pugui qüestionar la legalitat espanyola. I no només això, sinó que hi ha una reforma de la llei del Tribunal Constitucional que habilita el Tribunal Constitucional per demanar l'execució de les seves sentències, també delegar-les en el govern espanyol perquè sigui el govern espanyol qui faci complir-les, que genera un marge d'inestabilitat molt gran, perquè això implica suspensions de càrrecs i multes, i això pot posar en qüestió també l'actuació de funcionaris, no només de polítics de primera línia. Des del govern de la Generalitat futur, o des de Junts pel Sí, es diu que no es vol posar en risc a ningú, menys els funcionaris, i que això no passarà fins al final, s'entén, d'aquesta legislatura prevista de 18 mesos. Però és evident que en el moment en què, com hem vist amb la presa de possessió, estàs vorejant els límits de la legalitat espanyola o posant-los en qüestió en aquests marges que es poden discutir sobre si és legal o és il·legal, si el govern espanyol és bel·ligerant, pot actuar. I té tot el marc jurídic al seu favor. Per tant, jo crec... I financer. I aleshores, clar, hi ha un component que fa imprevisible el que pugui passar. Encara que el full de ruta de Junts pel Sí i la CUP estigui molt ben estudiat, estigui molt ben mirat, l'actuació del govern espanyol ho pot arribar a condicionar tot i pot precipitar-ho tot. A mi, jo crec que l'Odei ha explicat bé, o sigui, què pot passar. Jo no em pregunto tant què pot passar, perquè, com dèieu, hi ha molts factors imprevistos que ho poden anar canviant sobre la marxa. Jo, per mi, hi ha una pregunta prèvia, que és què ha canviat? Què s'ha modificat des de dissabte? Per mi hi ha dues coses absolutament claus. En primer lloc, que hi ha hagut un destensament. S'ha com... Perdó per l'expressió, però és una mica desagradable. És gairebé com si haguéssim patat un gra. No, és a dir... A l'Helena no li ha agradat. Perdó, no ens agrada. He demanat un perdó previ. Però hi ha hagut un destensament, com a mínim intern de la situació, i un relaxament de moltes formes. Crec que el president Mas va tenir el coratge el diumenge de dir una cosa que em sembla brutal. Jo no tindria els nassos, jo crec, d'acceptar-ho mai de mi mateix, no soc prou valent. És que va dir, formava més part del problema que de la solució. Això ens sona així? Us heu preguntat mai què vol dir dir-ho d'un mateix, això? És molt bèstia, però jo crec que estava encertat. Jo crec que havia arribat a un punt, per molts motius, alguns aliens a ell, que era així. Però
però ho va reconèixer. I, per tant, la substitució ha tingut un efecte, jo crec que positiu, que això no vol dir anar en contra de l'altre, no, però l'ha tingut. Però fixa't, Ernest, com ha canviat el discurs, perquè ara es diu això i ell mateix va dir això de si mateix, certament, però durant quant de temps s'ha estat justificant també que Mas s'havia de mantenir perquè 1.700.000 persones havien votat una llista que ell encapçalava. Helena, ell mateix es va contradir amb el que havia dit un dia abans, i per cert, molts ens vam contradir amb el que havíem dit, és a dir, aquí s'ha contradit molta gent. Tothom, bàsicament tothom. Per ser honestos. I jo crec que, per exemple, el dissabte li va faltar autocrítica, va fer com una mena d'autocrítica en nom de la CUP, una cosa una mica estranya, i no va fer la seva, però estava molt en calent. Jo crec que s'ha de destacar això de diumenge. I crec que va passar una segona cosa, que està passant una segona, que és el gran canvi respecte a dissabte, que és, i ho fèieu referència abans, que és, hi ha una voluntat clara per part del president, dels discursos de Junts pel Sí, de tothom, d'aquesta idea que en diem ampliar la base del procés. Perquè això, volent-ho o no, el president Mas, d'alguna manera, això ho feia més difícil. Per molts motius, pels motius de la CUP, etc. I crec que aquí hi ha una gran idea, que és, escolta, a Santa Coloma de Gramenet, el 20 de desembre, Democràcia i Llibertat va treure el 2,8% dels vots. Llavors, o això d'alguna manera s'intenta guanyar i convèncer una sèrie de gent que ni s'ha intentat, que pot ser a través de Podem, a través de... Aquí va haver-hi un cert gest de Puigdemont amb Rebell el dia dels discursos de la investidura, que va ser més suau amb Rebell que amb Ciutadans, etc. És a dir, ja va establir una gradació. És a dir, els de Podem no són enemics del procés, per dir-ho així, o així ho vaig interpretar allò. Jo crec que aquest segon gran canvi que es va produir el dissabte, jo crec que pot anar modulant l'evolució d'aquest procés, com dèieu ara, no només des d'un punt de vista del temps, etc., sinó també de dir i si comencem a ser més inclusius? Deixeu-me que escoltem també el discurs del president ahir de comiat, en què va fer referència justament a aquesta frase o tros de frase que es va esborrar justament del decret de cessament. A tots vosaltres us ho agraeixo molt, de tot cor. Sé que algunes vegades aquest tipus de feina, en els moments que hem viscut, no és del tot agraïda, però servir un país sempre ho és d'agraït, i servir un país com Catalunya per nosaltres és doblement agraït. Jo sí que us agraeixo els serveis prestats. A tothom. Absolutament a tothom. Bé, va utilitzar la ironia en un moment en què justament en el dia d'ahir, en veure com s'havia publicat en el BOE, que per cert des de la Casa Reial es va dir que això havia estat obra de la Moncloa, que no tenia res a veure, per bé que, clar, lògicament, això ho signa el rei. Indica fins a quin punt el procés català ho altera tot, perquè fins i tot enfronta la Casa Reial, que en dieu, amb el govern espanyol, que és el que acaba fent d'això, però llavors ha de sortir aclarint que ho ha fet ell. O sigui que aquest procés, que era un suflé que havia baixat i que no seria res i tot això, és el que en aquest moment marca, com sempre, Catalunya sempre acaba marcant la política espanyola. Dues coses. Una primera, admirar-te, Ernest, per la capacitat que en tens de poder ordenar el que va passar dissabte, diumenge i dilluns, perquè jo m'he fet un embolic que seria impossible dir quan un va fer un discurs ni si ho va fer primer o va fer segon. O sigui que et felicito. I l'altra cosa, efectivament, ara hi ha aquí dos reptes. A més del problema que tenim amb Espanya i amb el govern, les impugnacions i les inhabilitacions i les amenaces i el rei i tot això, tenim un problema intern. Una, eixamplar la base, perquè si no s'eixampla la base social de l'independentisme, això no anirà bé, ni acabarà bé. I segona, aquest pacte que és tan fràgil, perquè jo considero que és fràgil, el pacte entre Junts pel Sí i la CUP, perquè continuen sent molt diferents i s'han obert moltes ferides en aquests 3 mesos, moltíssimes, el que s'ha de fer és que aquest pacte no es trenqui, perquè si no es trenca, llavors, entre que no hi ha prou base social i si trenquem el pacte, això llavors acabarà en un fracàs en absolut. Per tant, la responsabilitat que té en Puigdemont en aquest moment sobre les espatlles és enorme. Ell, en Puigdemont, Esquerra Republicana, la CUP i tothom. Eixamplar base social, convèncer la gent de Santa Coloma de Gramenet que la independència no és una finalitat en si mateixa, sinó que la independència és per alguna cosa, és per al benestar d'aquest país, és perquè sigui millor que socialment, etc. I l'altre, repeteixo, és mantenir aquest pacte i enfortir-lo perquè això sigui possible.
Tu ho deia abans per al·lusions que ets de Santa Coloma, no? Sí, clar. Sí, bueno, clar, Sí, Santa i ha Coloma fet un llibre molt bo. és molt plural, també, vull dir, que a vegades no tenim idees prefixades, però bueno, sí que és veritat que hi ha Sí, una realitat sí. electoral que és la que Jo he és, fet una referència Sí, a sí, sí, no, però vull dir... Està clar, Em està va cridar clar. l'atenció i No, no, podria és haver molt posat significatiu. 100 més. És molt significatiu, sí. No, el que passa és que un dels elements que poden ser claus, o almenys sembla que Junts pel Sí i la CUP tenen molt clar que pot ser un element clau per ampliar la base social, és el procés constituent. Clar. I haurem de veure com es fa aquest procés constituent i si realment arriba a ser permeable a tota la gent que d'entrada no té o no ha tingut accés en profunditat al projecte independentista, més enllà del que es diu en espais mediàtics, diguéssim, que són més de consum d'aquest possible electorat, i això és important. I demà quin paper espereu els pròxims mesos? És que abans m'agradaria... Sí, digues. Jo crec que donem per sentades algunes coses molt aviat, no? Per exemple, jo estic d'acord. Santa Coloma, Junts pel Sí treu un 2%. Hi ha molts llocs de Catalunya on és exactament Al revés. al revés. I en aquests moments hi ha molta gent, que encara avui, tot i que els dos discursos de Puigdemont han tranquil·litzat a molta gent, però hi ha molta gent que encara que se sent abandonada per la retirada d'Artur Mas de la presidència de la Generalitat. I per tant, fins que puguem dir, almenys jo no m'atreveixo, fins que puguem dir que estem ja en fase d'anar a sumar, jo de moment encara crec que s'està en fase, l'independentisme està en fase d'intentar no perdre. O sigui, jo crec que encara han de passar uns dies, i ja dic, i els dos discursos en aquest sentit de Puigdemont jo crec que han tranquil·litzat, perquè la gent deia, hosti, un tio nou que no coneixem, a veure què dirà, i no sé què, la gent deia, ui, res, això jo ara em desapuntaré. I han vist els discursos i han dit, bueno, doncs potser ens donarà tanta confiança com en Mas, no? Després, el tema entre Junts per Sí i la CUP n'amaga un altre, que jo crec que és molt més important. Caram. Sí, que és a veure si es consolida o no una entesa entre Convergència i Esquerra que avui no està consolidada. Jo m'he fixat aquests dies amb els discursos que han fet en els tres partits, quan han explicat el pacte, els aplaudiments de la militància als seus líders, en el moment que feien les explicacions, els aplaudiments més viscerals han sigut quan criticaven els altres dos socis de l'acord. Per tant, tot això vol dir que estem encara en un estadi en què aquesta cultura, que això ja va passar a l'època del tripartit, aquesta cultura del pacte, s'ha d'entendre que pactar amb aquella qui vas atacant i vas erosionant, al final t'acaba erosionant a tu, perquè tu estàs dient a la gent compte que aquest és lleig, compte que aquest és corrupte, compte que aquest és idiota, i la gent diu, i tu pactes amb aquest, doncs tu també deus ser lleig, corrupte i idiota. I al final baixen tots tres, diguem, no? Jo crec que s'ha d'entrar en una cultura de saber marcar distàncies, saber criticar, saber defensar les teves posicions i dir no són les d'aquell, combato les d'aquell en aquest aspecte, però defenso el projecte globalment. Jo crec que sobre tot això encara vull veure una mica com va evolucionar. Quan l'Ernesta, perdó, amb la seva lúcida anàlisi que has fet, has dit, t'has preguntat, què ha passat aquest cap de setmana? I jo em pensava que anaves a contestar una obvietat, que és, hem recuperat la unitat. Perquè aquesta cosa que és tan perceptible a nivell de carrer, aquesta famosa frase que es diu, si la gent a la mani de l'11 de setembre no li preguntava si vostè votava Junts per Sí, si deixava de votar, si no deixava de votar. Aquest comportament de la societat civil que no aconseguim que es traslladés a la classe política és una cosa que és òbvia, però que l'hem recuperat també aquest cap de setmana. Sí, a menys d'aparença l'hem recuperat. L'hem recuperat d'aparença. I, home, sí, és que els espectadors potser no veuen, però van fent cares de dubte. Però és aquesta una de les úniques o possibles forces d'aquest acord. Després hi ha l'operativitat del dia a dia del govern, efectivament. Tenim un gran record del tripartit i ja veurem què passarà quan es posi en marxa el govern i quan, per exemple, una persona de tant pes polític com Oriol Junqueras estarà molt pendent de fer els comptes i de la direcció política d'una macroconselleria que no pas potser podrà estar pendent de les coses petites i de les subtrames dels partits. Però aquests 3 mesos de sang i fetge, perquè han estat 3 mesos terribles, recordem-nos com estàvem i com estàvem. Han sigut terribles i que han deixat totes les cicatrius possibles. Ens han posat damunt la taula una obvietat, que és que de l'única manera de fer-ho és anar-hi de manera conjunta, que és el valor que aprecia la gent del carrer, que és l'alegria. Aquesta alegria que té la gent quan s'arriba a l'acord no és perquè s'ha arribat a un acord, és perquè es torna a actuar de manera conjunta. I aquestes ferides jo no tinc clar que... M'agradaria que també parléssim del que ha passat avui al Congrés dels Diputats. S'ha constituït, ja hi ha president del Congrés, en aquest cas és Patxi López, ha estat escollit en segona ronda, en segona votació, amb el suport del PSOE, lògicament, i de Ciutadans, i l'abstenció del Partit Popular. Ell ha fet un discurs, un Parlament, en què ha parlat sobretot d'aquelles coses que els uneixen. També Mariano Rajoy ha fet les seves propostes, però el més destacat del matí ha estat també la crispació que s'ha viscut en una ràdio, crec que era la cadena COPE, entre Pablo Iglesias y Albert Rivera.
El señor Iglesias estaba molesto por cuanto entiende que han pactado ustedes a espalda de ellos. Lo que yo he dicho es que parece que hoy se visualiza un pacto a tres de un nuevo búnker entre el Partido Popular, el Partido Socialista y Ciudadanos. Yo creo que eso no es lo que quería la gente cuando ha votado. Esta nueva etapa no está hecha para reproches, ni para líneas rojas, ni para tirarle a la cara. Ni para tomar el pelo a los ciudadanos, Albert. Bueno, que en este país se ha estado robando, en este país el Partido Popular ha sido el partido de la corrupción y vosotros estáis pactando con ellos. No volváis a hablar de nueva política a la gente cuando al final sois el bastón del Partido Popular. Estoy muy enfadado y así no se puede empezar una nueva transición. Porque si Carrillo y Fraga y Felipe González y Suárez se hubieran hecho reproches, en vez de llegar a acuerdos, este país no tendría una democracia. Está muy bien reírse, Albert, pero no reírse de la gente en su cara. Y hay mucha gente que hoy siente que algunos estáis riéndose en su cara. Bé, hi havia crispació, ja l'heu vist. De tota manera, també després tindrem oportunitat de veure com s'han jurat i promès els càrrecs. Han estat protagonistes els diputats de Podemos, perquè també ho han fet d'una forma que ha aixecat polèmica. Creieu que Mariano Rajoy aconseguirà la investidura, tal com estan les coses en aquests moments? Creieu, per altra banda, que Pedro Sánchez pot aconseguir aquesta majoria d'esquerres, també per ser ell un futur president? Jo, si m'ho permets, el primer que et diré és que crec que és molt divertit, això. No, perquè... Molt divertit quan passa als altres, eh? No, perquè... Això passava aquí fa 4 dies, eh? Perquè això passava aquí fa 4 dies. I et diré per què. Perquè jo no sé què passarà. El que sí sé és el que se'ns deia. Això que era un caos, la inestabilitat, la política catalana està en zona de ningú... En fi, podríem treure un catàleg de totes les frases, clar. Doncs ara, a la teva pregunta jo et respondré, ho veig molt improbable que hi pugui haver un acord d'investidura, perquè és que no em surten els números, és que agafem un moment una calculadora i fem l'exercici. És que no surten els números, perquè, com deia abans el Manel, la pedra angular de tot és el que passa, està passant i passarà a Catalunya. I llavors, és el que ho desquadra tot. I el paper de Podemos en el Congrés dels Diputats, també. No, però és que el paper de Podemos té a veure amb el procés català. El referèndum o no referèndum, igual que té a veure amb el procés català, el pacte o no pacte possible, que, escolta, si fos 5 anys enrere estaríem parlant d'un pacte amb democràcia i llibertat, o potser amb Esquerra, però ara això és impossible, perquè abans has d'haver encaixat la qüestió catalana. I després, per mi, una cosa molt anecdòtica, que és que m'ha fet gràcia en aquest cara a cara entre Albert Rivera i Pablo Iglesias, que és com la política s'assembla una mica a vegades al futbol, que depèn molt del moment de forma. I realment s'han invertit els papers respecte a aquell famós cara a cara amb Jordi Évole, en què vaig veure Pablo Iglesias totalment enfonsat i Albert Rivera que se'l menjava. I ara de sobte veus que, agafat a l'anti-PP, Pablo Iglesias està massacrant Albert Rivera, que està totalment descolgat. I al final és una mica com el futbol, és a dir, que el mes de novembre un equip està d'una manera i el mes de febrer està d'una altra. I ara veus aquesta fotografia i no té res a veure amb aquell... Deixa-m'ho lligar amb una altra cosa. El Rajoy està demanant per ser investit el suport del PSOE i d'en Sánchez i d'Albert Rivera. I ha de sentir unes declaracions de l'Iceta que deia, que s'oposava totalment a aquesta mena de pacte, i deia ell, perquè això significaria la fi d'en Pedro Sánchez, deia l'Iceta. I jo hi estic molt d'acord, però és que a més representaria la fi de l'Albert Rivera. Perquè l'Albert Rivera, que ha fet uns resultats discrets, o almenys molt més discrets del que elles pensaven al Parlament espanyol, té un paper irrellevant, que el pot tenir de rellevant si fa aquest pacte. Però és que en Rivera és bo fent d'oposició. O sigui, en Rivera és un gran parlamentari, és un gran orador, en sap molt. Sempre que vagi a la contra, Ell s'ha fet un nom aquí a Catalunya parlant en contra d'en Mas, I a la campanya electoral espanyola parlant en contra d'en Rajoy, i en Pedro Sánchez. A la que no tingui discurs, els resultats de les pròximes eleccions poden ser molt dolents per Ciutadans. Per tant, aquest pacte, per fer en Rajoy president, i això és el que estic d'acord amb tu, que és molt difícil que sigui, significaria el sacrifici d'en Pedro Sánchez i significaria el sacrifici d'Albert Rivera. I suposo que són prou intel·ligents com per no sacrificar-se. Perquè, com diu l'Iceta, el que deia l'Iceta, l'obligació dels líders polítics és no sacrificar-se, que és el que criticaven en Mas, que es va sacrificar. I aquí hi ha una campanya molt recent i uns eslògans molt recents. L'eslògan del PSOE era «Echemos a Rajoy». Per tant, ara és molt difícil anar a explicar als ciutadans. Però en política tot també canvia i canvia molt ràpid, no? Jo en aquest sentit a mi m'ha sorprès fins i tot la falta de cintura del PSOE, tot i que al final
la manca de cintura del Rajoy és encara tan més gran que potser li sortirà bé el PSOE. I Patxi López dient, busquemos lo que nos une. És que jo des del primer dia soc dels que pensava que Pedro Sánchez s'acostaria a Rajoy perquè fos Rajoy el que digués no a l'acord. Que s'acostaria li diria és veritat, has quedat tu davant meu, jo et puc recolzar perquè la situació és dramàtica, ara m'has de retirar tot el programa de govern que ha fet el PP imposant la majoria absoluta, per tant m'has de retirar la llei Wert, m'has de retirar la reforma laboral, la llei Mordassa, etc. I quan l'altre li digués que no, després tu podies anar a les eleccions dient és el PP que no vol el pacte. A mi això m'ha sorprès. Ara veurem amb l'esquerra què passa. Aquí dèieu lo de democràcia i llibertat, vull veure si no acaba arribant a l'abstenció, perquè aquí els números no acaben de sumar, malgrat tot. Vull dir que faltarà... Mas ja ha dit que faran el que sigui per evitar un govern. Accepta l'esmena, Ernest, però ens ha grinyolat la xifra del 2% a Santa Coloma de Junts pel Sí i l'hem buscat. De Junts pel Sí, no, ha dit de democràcia i llibertat. De democràcia i llibertat a les espanyoles. He dit 2,8 al 20D. El 20D, d'acord. 2,8 al 20D. I el 27S, no, doncs deixa'm dir el 27S, d'acord. Junts pel Sí va treure un 14... Perfecte, sí. Em sonava que era una mica més. És una xifra que a mi em va cridar molt l'atenció perquè me les vaig mirar en aquestes poblacions. Sí. Molt bé, escolta una cosa. En aquesta taula m'han dit que hi ha una persona que durant bastant de temps, tant com un any, cada dia dinava amb el nou president de la Generalitat. I això passava en un restaurant de Barcelona on el propietari és igual que Mariano Rajoy. Tant és així que a aquest establiment se li diu Can Rajoy, per la semblança del propietari amb Mariano Rajoy, que fins i tot ha anat en aquest restaurant. Bé, fem una petita pausa, després veurem tot el que ha passat avui també al Congrés amb aquest enrenou, amb les votacions, i sabrem de qui es tracta. Fins ara.